Això va passar fa molts i molts i molts anys, a la vila de Montblanc. En uns aiguamolls que hi havia a prop del poble hi vivia un drac monstruós. Aquest drac terrible podia nedar, caminar i també volar. El seu cos estava ple d'escates dures com una armadura. Tenia unes ales enormes, unes potes grosses i valentes, amb unes urpes llargues i molt afilades. El seu cap era poderós i quan obria la seva enorme boca treia foc i al mateix temps un fum negre i pudent pels forats del nas. La gent del poble estaven atemorits per aquella enorme bèstia, perquè la seva fam no s'acabava mai i es menjava totes les persones i animals que replegava, destrossava les cases i trepitjava els horts i els camps de conreu, deixant a tothom arruïnat. Per allà on passava tot quedava malmès. Quan el sentien venir la gent cridava: "Que ve el drac! Que ve el drac! Que ve el drac!" I tothom corria a amagar-se, tancava les portes i finestres i no s'atrevien ni a respirar. Els cavallers que havien intentat matar el drac havien fracassat i el drac se'ls havia convertit. Tothom vivia en blai al foc. El drac llançava el seu bràmol ensenyant les dents entre el fum i flames que empastaven tot l'aire. Tenia moltíssima gana. Desesperats, els habitants de la vila van fer una reunió per veure què podien fer. Perquè el drac no se'ls mengés a tots, van decidir donar-li cada dia un animal. El primer dia li van donar una vaca molt grossa i maca. Allò que es diu una senyora vaca, que quan va veure el drac, que se la volia cruspir, es va posar a tremolar com una fulla. Aquell gros animal verd va obrir la boca a poc, li va ensenyar les dents i... nyam! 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 Amb 4 mossegades ja se l'havia cruspit. Es va llepar els morros i se'n va anar volant. L'endemà, la gent li va preparar la cabra més formosa que tenia. De bon matí la van deixar a l'entrada de la vila i van esperar el drac. Al cap de molt poca estona, quan tot just sortia el sol, ja van veure venir aquell espantós animal. I sí, es va plantar davant la cabra i amb una queixalada se la va tenir entre les dents i amb una altra queixalada a la panxa. El dia següent li va tocar el torn a un xai preciós. Es veu que al drac li agradaven moltíssim els xais i quan el va veure va estar molt content. Diuen que fins i tot va moure la cua. Primer el va ensumar. Snif. Després el va llepar. I de cop i volta, nyam, nyam! Va semblar que se l'empassés sencer. Es veu que va ser boníssim. Després li va tocar el torn al porc. Oh, quin porc! Allò sí que era un porc. Era un porcarràs. Verge, quin tros d'animal. El drac encara era darrere d'una muntanya i ja se'l va ensumar. Ja sabeu que els porcs fan una olor... Bé, diguem que fan una feroma especial. El drac
va venir a tota velocitat. Quan va veure aquell animal va obrir els ulls com unes taronges i, tot emocionat, se'l va menjar. No em va deixar ni la cua. I així, dia darrere dia, van anar desapareixent ovelles, cabres, bous i vaques, cavalls i eugues, paons, galls, gallines, pollets, conills i tota mena d'animals, fins que no en va quedar ni un. I la gent del poble deia, mig plorant, pobres de nosaltres, que no ens queda cap animal. I què li donarem ara per menjar? Se'ns menjarà tots. Pobres de nosaltres. Estaven esfereïts, només de pensar en la fi que els esperava. Van fer, doncs, una altra reunió i després de molt discutir i tornar a discutir, van prendre el dolorós determini de donar al drac cada dia per sorteig una persona del poble. El rei va ser qui, sortint a la balconada del castell, va explicar a tot el poble el dolorós acord que havien pres. Un petit discurs. Ja sabeu la gran desgràcia que succeeix aquí a la nostra vila de Montblanc. Si volem que el drac ens deixi tranquils, hem de donar-li menjar. I l'única solució que veiem és aquesta. La nostra estimada reina realitzarà un sorteig a la plaça. I a la persona que li toqui el portarem al drac perquè se'l mengi. Llavors treien un paper i el poble que tenia la mala sort de ser l'escollit el portaven a prop d'on hi havia el drac perquè se'l mengés. No en vulgueu més de plors i de cors trencats. Ai, pobres de nosaltres, cridava la gent, pobres de nosaltres. I tots ploraven i ploraven. Però què hi podien fer? Tothom vivia amb la por al cos. Els valents havia mort el drac, que era massa gran, massa fort, massa poderós, i per aquell poble petit la gent es peruguira. Un dia, com cada dia feien, la mà innocent va treure el paperet de l'olla i, mentre tots els que esperaven se'ls encongia l'estómac i els tremolaven les cames de por, el rei va llegir. Li ha tocat? Li ha tocat? Se li encongia el cor de nou fins que la reina tornà a dir: Ara començarem per allà. Per qui t'ha tocat? No! No! Li ha tocat! No! La princesa no! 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 No pot ser! La princesa no! No! S'han equivocat! No! La meva filla! El pobre rei es va desesperar. Era la seva única filla. No en tenia cap més. No s'ho volia creure. Es va passar tot el dia plorant. Al final, però, va pensar que no ho podria arreglar. Va convocar el poble i va dir: teniu, preneu tot l'or, tota la plata i totes les pedres precioses que vulgueu, però, per l'amor de Déu, deixeu viure la meva filla. No! La llei que hem acordat ha de ser igual per a tothom. Ahir va tocar els nostres fills i avui ha tocat a la teva filla. La llei és dura, però és la llei. Demà la princesa serà lliurada al drac, com tothom. La reina desesperada deia: em quedaré sense filla, la nostra única i estimada filla. No ho podrem suportar. Com ho farem tots sols? Què serà de nosaltres? Quina vida més trista, maleït drac!
I la princesa va dir: pare, no tingueu por, no patiu. Jo no estic gens espantada. Si m'ha tocat a mi, hi he d'anar. No ploreu per mi. Me n'aniré a buscar el meu destí. El rei va quedar més mort que viu i amb la cara pàl·lida com la cendra, i aquell dia no va poder dormir tota la nit. L'endemà al matí, tot el poble va acompanyar la princesa fins on vivia el drac. Havia arribat el moment. La van deixar tota sola a la vora de l'aigua. Tothom va callar. El silenci era agoniós. Ni un ocell no gosava piular. Feia calor. El sol queia plom. El dia era feixuc i la gent murmurava. Pobra princesa, tan jove i tan bonica, l'única filla del rei, i el drac se l'ha de menjar. De cop i volta, sota les aigües verdoses es va començar a remoure. Una grapa fastigosa va sortir de l'aigua. Un esglai va recórrer el cor de tothom. La princesa es va quedar glaçada, morta de por. Tot seguit van aparèixer una altra grapa, el cap horrible i el cos de la bèstia monstruosa. El drac va allargar les urpes i va obrir la boca. La princesa es va tapar la cara amb les mans. Però en aquell moment es va obrir el cel i va aparèixer un cavaller vestit amb una armadura de plata, dalt d'un cavall blanc i amb una llança al braç. El cavaller, cavalcant el galop, va anar de dret contra la bestiassa i va començar a lluitar-hi. Va anar de dret contra la bestiassa i va començar a lluitar-hi. No tingueu por, princesa, va dir Sant Jordi, jo us ajudaré. Però per fi Sant Jordi, amb tota la seva força, li va clavar la llança que es va enfonsar dins al mig del cor. El drac va desfrenar un crit esgarrifós i va caure a terra mort. L'esclat d'alegria va ser immens. Tots cridaven, s'abraçaven, es feien petons, saltaven, aixecaven els braços, aplaudien el cavaller. Visca, visca! El cavaller ens ha salvat! Som lliures! Som lliures! Ha mort el drac! I la princesa digué: oh, gran cavaller, m'has salvat la vida. Que contenta que estic. Però no conec el teu nom. Digue'm, com et dius? Em dic Jordi. Visca Sant Jordi! Visca! Visca Sant Jordi! Visca! Amb el meu cavall blanc vaig passant de poble en poble per ajudar qui ho necessiti. En sentir aquest crit tan ferotge del drac dins el meu cor, una veu m'ha dit que algú em necessitava i d'una revolada he arribat a aquesta contrada. Llavors es va produir un fet meravellós. De la terra xopa de la sang del drac va començar a brotar un roser que va florir a l'instant, amb tot un bé de Déu de roses vermelles. Sant Jordi, admirat per la bellesa de la princesa, va agafar una rosa i la va oferir tot besant-li la mà
en senyal d'amor i d'amistat. Sant Jordi es va presentar davant del rei, amb la princesa. El rei, molt agraït, li va dir: I la princesa digué: queda't entre nosaltres, Jordi. Gràcies, moltes gràcies, però no puc pas acceptar el vostre generós oferiment. He de seguir el meu camí. He d'anar pel món a continuar ajudant els que lluiten per la llibertat. El meu destí és anar ajudant a la gent noble i honrada, i és per això que no puc quedar-me aquí. I la gent cridava: visca Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Visca el nostre poble lliure! Visca Sant Jordi! I ell va començar a allunyar-se tranquil·lament. Dalt del seu cavall, amb un somriure als llavis, portant de passeig a la princesa. L'armadura brillava com el sol. A l'aire hi va quedar un perfum de roses. I això és una llegenda. Les llegendes no cal que siguin veritat. N'hi ha prou que siguin boniques. Ferotge per la boca, treu foc, no menja pa ni menja coca, treu foc, la gent s'espanta quan el veu, qui no l'ha vist mai no s'ho creu. Drac, catacric, catacric, no em fas cap por, catacric, catacric, tu ets com un xai, que sí, carai, jo el pastor, sí senyor. Drac, catacric, catacric, no em fas cap por, catacric, catacric, tu ets com un xai, que sí, carai, jo el pastor, sí senyor. Drac ferotge per la boca, treu foc, no menja pa ni menja coca, treu foc, se'l pot trobar qualsevol llac, és un drac verd i remullat.